Marc, ella és la Sònia, som els pares de l'Ivet i de la Gina. Vivim a Santa Susana i els nostres fills estan a l'escola Pia. La Ivet està a batxillerat i la Gina està a quart de l'ESO. Quan hi ha el confinament ens avisen que tanquen les escoles. Però des del minut 1 l'escola es va posar en contacte amb les famílies i fins i tot va haver-hi tutories personalitzades preguntant-li als nens com es trobaven, com es sentien, si tenien espai per estudiar, per treballar des de casa. Vull dir, el muntatge va ser en 24 hores, o sigui, increïble. Sí. I és lleig comparar, però nosaltres tenim el fill petit que no està aquí a les Pies, està en una altra escola, i la velocitat d'adaptació a l'entorn de Covid, amb teletrucades i de més, va ser totalment diferent. Van passar setmanes fins que no van començar a tenir un rodatge i estar treballant d'una manera pseudonormal, que aquí en 2 dies estàveu ja treballant. Doncs sempre l'escola és la primera en ajudar-nos, no? Fins i tot amb el psicòleg, la van cridar, en Francesc, vull dir, super bé. Han fet una tasca d'acompanyament. Amb totes dues. Ens han fet copartícies de l'acompanyament dels nanos. Però vull dir, l'educació li donem a les dues igual, als 3 igual, però cada un té la seva manera de ser, la seva manera d'actuar, no? Inclús discrepem a vegades de manera potent amb com educar-los, i què fèiem cadascuna, O que li va bé a un no li va bé a l'altre. I amb passió, ho fem amb passió.